Per la rèplica té la paraula l'il·lustre senyor José Antonio Coto. Senyora presidenta, senyores i senyors diputats, senyor Mas-Colell, clar, jo pensava que interpel·lava jo a vostè, no vostè a mi. I vostè a mi m'interpel·la com si jo fos el senyor Montoro. Vostè està allà al Consell de Política Fiscal i Financera, allà ja té l'espai on interpel·lar, on parlar amb el senyor Montoro. Però escolti, jo aquí qui interpel·la soc jo a vostè. Jo soc diputat d'aquesta cambra, vostè és conseller d'un govern i aquest Parlament, evidentment, controla en aquest govern. I vostè el que ha de fer és respondre a les preguntes que li formula aquest diputat i aquest grup parlamentari al Partit Popular Català, el qual no ha fet. Vostè s'ha dedicat a parlar d'un altre govern. Si vostè vol ser diputat al Congrés dels Diputats i interpel·lar el senyor Cristóbal Montoro o el senyor Luis de Guindos, presenti-se a les eleccions generals. Però no utilitzi aquest faristol, el del Parlament de Catalunya, per entrevistar el senyor Cristóbal Montoro. I miri, vostè, quan va demanar el rescat de 5.000 milions d'euros al govern d'Espanya i ara fa poc els 9.073 milions d'euros al govern d'Espanya i abans d'ahir un nou rescat al govern d'Espanya, un nou pla ICO proveïdors, vostè li deia al senyor Montoro quan li demanava el problema de Catalunya es diu Espanya? Li deia al senyor Montoro això? Donim un rescat, paguin 9.073 milions d'euros i vostès, a més, són el problema. Ho fa? No crec que ho faci, senyor Mas-Colell? Ho fa aquí, al Parlament de Catalunya. Com sap que no l'escolten, però no ho fa, en privat. En el Consell de Política Fiscal i Financera estic convençut que no ho fa. Miri, vostè a dia d'avui és que no ha donat data de quina... Jo li he preguntat reiteradament, des de fa bastants dies, una data de pressupostos de quan els pensa presentar. És que vostè, abans de les eleccions, era el conseller d'Economia. El senyor Mas, abans de les eleccions, era el president de la Generalitat. Llavors, què han fet durant tot aquest temps? Perquè, miri, vostè fins ara tenia el mantra del dèficit. És a dir, no, clar, com el govern d'Espanya no ens diu el dèficit, no ens flexibilitza el dèficit, doncs no podem presentar pressupostos. Montoro negociará con las comunidades autónomas una nueva senda de déficit en cuanto lo permita Bruselas. No presenta pressupostos perquè Brussel·les no dona el dèficit. És el missatge que vostè està donant a la Comissió Europea. El senyor Barroso no presenta els pressupostos, com no ho diu Brussel·les, aquí no els presentem. Ara, la resta d'Espanya, totes les comunitats autònomes governades pel Partit Popular, pel Partit Nacionalista Basc o pel PSOE han presentat pressupostos. Vostè no. Creu que això dona credibilitat? Creu que això dona confiança? I miri, el que no dona credibilitat i el que no dona confiança és que vostès s'han llançat als braços del partit que va governar Catalunya 7 anys, dels autors intel·lectuals i materials del tripartit. Aquells que en 2 ocasions, tot i vostès guanyar les eleccions, els van fer fora del govern, aquells són ara els que vostès, voluntàriament, perquè sumen amb altres forces polítiques, s'han llançat als seus braços, han pidolat el seu suport. Això, com diria el senyor Duran i Lleida, això és ser cornut i pagar el beure. Que en 2 ocasions guanyis unes eleccions, tinguis més diputats que la resta i aquell partit que et podia donar suport no te'l dona i ara vostès necessitin i pidolin en aquell partit, doncs home, vostès mateixos ho qualificaran. Però el problema és el seu soci, que vostès s'han llançat als seus braços. És que el seu soci, Esquerra Republicana de Catalunya, si governés en solitari, si el senyor Junqueras governés en solitari, estic convençut que aniria per Catalunya amb els alcaldes de Catalunya dient-los: alcalde, que s'expropiï, alcalde, que veig uns negocis per allà, que s'expropiïn. Estic convençut. I això és el problema que vostès tenen, que vostès tenen un soci de govern que és qui va situar Catalunya en l'actual situació de dèficit i de deute brutal i ara han assumit inclús les seves exigències. És aquesta la seva fórmula de sortir de la crisi, el que diu el senyor Junqueras. I això, evidentment, genera una desconfiança absoluta en els mercats. Tant desconfiança que vostè, després de demanar un rescat de 9.073 milions d'euros, ara torna a demanar, fa 2 dies, un nou rescat, no hem dit encara la quantitat, però sí un nou rescat i un nou pla de pagament a proveïdors. Miri, quan vostè parla de pressió fiscal, el govern d'Espanya, cert, ha hagut d'augmentar per complir amb els objectius de dèficit i reduir el dèficit de forma considerable determinades figures impositives.
sobre el consum, sobre la renta, sobre societats. Però és que vostès estan proposant, i li he reiterat de forma en diverses intervencions parlamentàries, impostos estrafalaris per exigència d'Esquerra Republicana a Catalunya, que no estaven en el seu programa electoral, ni el de l'any 2010 ni el de l'any 2012, com és l'impost sobre els avions o l'impost sobre les Coca-Coles, impost sobre les begudes refrescants o impost sobre els dipòsits d'estalvi de la gent. És que el problema no és que, evidentment, senyora presidenta, per complir uns objectius de dèficit s'hagin d'incrementar determinades figures tributàries. El problema és que vostès estan volent crear figures tributàries estrafalàries que fins i tot l'ambaixador dels Estats Units els demana que no facin. En definitiva, senyor Mas-Colell, dediqui's a governar, dediqui's a fer de conseller d'Economia, presenti uns pressupostos i, sisplau, no utilitzi aquest faristol per interpel·lar el conseller d'Economia, perquè en qualsevol cas el seu grup parlamentari ja tenen el senyor Duran i Lleida i els seus diputats per interpel·lar, si ho creuen adient, en el senyor Cristóbal Montoro i el senyor Luis de Guindos. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats.